Ben tornat i benvingut als matins. Moltes gràcies, un plaer. Vosaltres heu supervisat la construcció del satèl·lit i ara haureu de vetllar pel més important, que és que tot funcioni un cop estigui en òrbita. Clar, volem controlar les dades que arriben a Catalunya i com es fan servir aquestes dades, és a dir, quins sensors es fan servir i per què, i això és una part de la nostra feina després de la supervisió de que la part tècnica d'aquesta missió. No? Aquest és un satèl·lit, podríem dir, petit? Sí. Pesa... què? Nanosatèl·lit. Nanosatèl·lit. Fem servir aquest prefix, però volem dir que és un satèl·lit realment molt petit. És un satèl·lit que pesa uns 3 o 4 quilos. 3 o 4... I què pesen habitualment els altres? Podem pensar que els satèl·lits d'aquests grans que s'han llançat sempre històricament, no? n'hi ha que pesen unes quantes tones. Aquests satèl·lits que tenen multiús, no? Quan parlem del Meteosat, l'Envisat, aquests satèl·lits, 2-3 tones poden pesar fàcilment. És a dir que... És aquest? Aquest és la part de dalt. Això és un munt de satèl·lits aquí, enganxats. N'hi ha una dalt de tot, que és la càrrega principal, que és la que porta el vol, diguem-ho així. Aquest vol es fa per llançar aquell gran d'allà, que és Corea, el de dalt de tot. I al voltant en porta 3-4 més de més petits, i allà on hi ha el cercle aquest és el dispensador de diversos nanosatèl·lits, entre els quals l'enxaneta. O sigui, aquí dins hi ha diversos nanosatèl·lits. Hi ha 38 satèl·lits aquí muntats. Dins? No aquí dins, en total muntats. Cadascuna d'aquestes tires, és un... aquí n'hi ha 4, per exemple. Val. És un dispensador de 4 nanosatèl·lits. Val. És a dir, que aquesta missió és com una mena d'autobús, no? Que va fent parades i va deixant anar... Diguéssim que l'important era el conductor, però com que... queda espai, no? El que paga fort és el de dalt de tot. I els altres tenen un bitllet, diguem-ho així, una mica més barat. No? Aquesta no és la primera vegada que des de Catalunya es posen satèl·lits en òrbita. La Politècnica, per exemple, fa anys que ho fa. Quina és la diferència amb l'enxaneta? Quina és la particularitat? Sí, cal desmentir, diguem-ho així, coses que han sortit de vegades als mitjans dient el primer nanosatèl·lit català. No és veritat, no és el primer. És el primer nanosatèl·lit del programa de New Space de la Generalitat de Catalunya. Això sí que és així, no? I la Politècnica, el professor Adriano Camps, porta llançats 4 nanosatèl·lits fins ara. Aquells 4 han estat amb el que en diem observació de la Terra. És a dir, porten bàsicament sensors que ens diuen com està la superfície de la Terra per fer-ne certes gestions, típicament recerca, en aquest cas. El cas de l'enxaneta, de la nanosatèl·lit d'ara, és de telecomunicacions. I és la primera que es llança per això, des de Catalunya. I aquí es tracta de donar servei de connectivitat al territori català. I aquesta connectivitat estem parlant d'internet de les coses. No hem de parlar de gent que mira la televisió via internet perquè no dona prou velocitat, sinó necessitat de transmetre unes poques dades, un parell de vegades al dia, tots els usos que ens doni això. Estem molt acostumats a pensar que a tot arreu hi ha cobertura de mòbil, no? Per tant, no a tot arreu hi ha cobertura de mòbil, hi ha zones remotes on no n'hi ha, el territori català és poc, a nivell mundial hi ha cobertura de xarxa mòbil terrestre en un 10% del territori. I aquest és un negoci global, no és només per Catalunya, és general del món. Per tant, nosaltres el que hem contractat és que el que ens afecti en el territori català, aquest nanosatèl·lit ens ho pot proporcionar. Clar, hi ha una empresa, que és Sateliot, que és la que ha guanyat el concurs que des de l'IEC vam licitar, per construir aquest nanosatèl·lit, i la Generalitat n'ha pagat una mica més de 500.000 d'euros, que és una part del cost total d'aquest nanosatèl·lit. Anem a veure quin és el paper de la Generalitat en tot plegat. Per cert, aclarim que aquest nom no l'hi heu posat vosaltres, justament el vam proposar i votar a nens i nenes a través de l'Infocar, és a dir, que ha estat batejat a TV3. Efectivament, tot un èxit, sí. Podríem dir-ho així. Fa uns quants dies, justament, que el David Ferrer, secretari de Polítiques Digitals, és a Baikonur, que és des d'on s'ha d'enviar aquest nanosatèl·lit. David Ferrer, bon dia. Hola, molt bon dia. Tot a punt per aquest enlairament? Tot a punt, sí, sí. Tot a punt. Els 38 que es llançaran tenen funcions semblants? Algun d'ells sí. De fet, vam parlar amb una delegació, crec que era de Tunísia, que llencen 5 satèl·lits i un d'ells també estarà orientat a prestar serveis, com molt bé deia l'Ignasi Ribas, de 5G IoT. David Ferrer, quina és la inversió? És a dir, quan ha costat el nanosatèl·lit i tota l'operació per posar-lo en òrbita? Bé, com bé deia l'Ignasi, l'IEC va licitar per encàrrec de la Generalitat de Catalunya amb un concurs l'any passat 2 satèl·lits, un d'internet per donar servei d'internet de les coses a través de 5G, i un altre per observació de la Terra, que aquest esperem que estigui llest a finals d'any o principis de l'any vinent. El pressupost total per, diguéssim, la inversió total que fa, en aquest cas, a compte del pressupost del 2019, la Generalitat de Catalunya, és 2 milions i mig,
d'un total de 18 milions que són els que, diguéssim, que es doten des del govern per impulsar l'estratègia New Space a Catalunya. Clar, perquè entenc que això és una inversió que forma part d'una estratègia més global, no? Ho dic perquè potser valdria la pena, ja que estem a la vigília d'aquest llançament, explicar-ne alguna cosa, no? Aquesta inversió de la Generalitat en l'economia de l'espai, en què consisteix? És a dir, quins altres projectes hi ha en marxa i quantes empreses hi ha implicades? Bé, l'estratègia New Space de Catalunya és una estratègia que té una vocació de tocar diversos aspectes d'aquest sector. No només, per dir d'alguna manera, el vinculat al llançament dels satèl·lits. Jo crec que és important que entenguem que els governs, les regions més innovadors que fan unes apostes per sectors estratègics és a través de les inversions públiques i que, per tant, els governs agafen uns certs riscos amb aquestes inversions per traccionar el sector. I des d'un punt de vista de l'estratègia New Space, aquest és el primer pas, però n'hi ha de més. O sigui, també es faran inversions per millorar la infraestructura, diguéssim, de l'Observatori del Montsec, per dotar-lo dels equipaments necessaris per, diguéssim, formar part d'una xarxa d'observatoris de terra que permetin fer un seguiment d'aquests satèl·lits. Es faran o s'estan fent ja, s'ha signat el conveni per part de l'IEC i de la Direcció General de Ports i Aeroports de la Generalitat de Catalunya, perquè sigui l'IEC qui gestioni tota la part de l'explotació vinculada a les proves que es faran a l'aeroport d'Alguaire sobre sistemes de propulsió que permetin, a partir d'aquests sistemes, fer els llançaments en les zones on es pugui. Tenim, per tant, àmbits diguéssim d'incidència amb la part de l'ecosistema, de com ajudar les empreses que tenim a Catalunya que estan treballant en aquest sector, i això es fa, diguéssim, induint des del sector públic la despesa perquè aquestes empreses tinguin oportunitats, ajudant en els centres de recerca i innovació que tenim a Catalunya i que són de referència internacional a través d'aquests projectes orientats a missions, no només amb això, sinó també promoure el talent, diguéssim, dels nostres estudiants i que moltes vegades han hagut de marxar fora perquè no trobaven oportunitats a Catalunya, desplegar i invertir en aquestes infraestructures, en aquest cas de satèl·lits, de constel·lacions, o bé, diguéssim, infraestructures de dades que permetin que l'explotació d'aquestes dades que ens enviaran aquests satèl·lits generi una economia al voltant de les dades i que les empreses o les administracions utilitzin aquestes dades per millorar els seus serveis. I, per tant, el que volem fer amb aquesta estratègia, que té una visió holística, és desenvolupar el sector que, per altra banda, és un sector, el de la nova economia de l'espai, d'una gran oportunitat econòmica. És una gran oportunitat econòmica per Catalunya. Els governs d'altres països o d'altres regions estan apostant fortament per aquest sector perquè veuen que és un sector d'oportunitats que, a més, té una clara convergència amb el sector digital, i aquí a Catalunya som és el cinquè hub més important d'Europa en l'àmbit de tecnologies de la informació i la comunicació, i per tant és una gran oportunitat perquè empoderem a les empreses del sector New Space, però també que reforcem l'estratègia i el posicionament de Catalunya envers les tecnologies digitals avançades. Entenc que aquí també es tracta de posar en comunicació el que és la investigació i l'acadèmia, no? amb l'empresa i la generació d'economia i de llocs de treball. Entenc que, pel que explica també el David Ferrer, llocs de treball qualificats, no? I fins i tot retenció de talent. Totalment. O sigui, a Catalunya som generadors de talent i hi ha un excedent en el sentit, perquè en àmbit d'espai no tenim una indústria que sigui prou forta per assumir aquest talent. I aquest talent o ha d'anar a l'estranger a buscar-se la vida o bé ha de canviar de sector. Llavors, la idea és dimensionar un sector aquí que sigui capaç d'absorbir aquest talent i amb llocs de valor afegit, també, de feines qualificades, no? I, per tant, fer aquesta feina també de la interfície amb el món acadèmic, no? Clar, quan entenc que ara el David Ferrer és a Baikonur. Si això d'Alguaire tira endavant, a veure si ho he entès bé, no haurem d'anar a Baikonur? Estem parlant d'això o no, Ignasi?
Parcialment. És possible que des del Guaire es facin llançaments, el que en diem horitzontals. No hem de pensar un coet que apunta cap dalt i això, perquè és una mica arriscat des del Guaire, perquè tenim una zona molt poblada. Hi ha altres llocs d'Europa que sí, val a dir que ho estan pensant, com per exemple Escòcia, perquè tenen molt més mar a prop i per tant si alguna cosa passa no és tan greu. Aquí hem de pensar en llançaments horitzontals, que també es fa, és a dir, un avió que s'enlaira i que des de molt amunt llança un altre coet que porta el satèl·lit a l'espai, i el que deia el secretari, proves de motors de propulsió. És un centre de proves, el que s'està pensant sobretot, per provar aquests coets. És a dir, agafem el motor, les empreses fan dissenys alternatius, fan servir combustibles alternatius que siguin menys contaminants, i els proven, per exemple, al Guaire, per qualificar-los, i després fer-los servir per fer aquests llançaments des d'altres llocs. Aquest és el model que es vol aplicar des del Guaire. Un cop aquest nanosatèl·lit estigui en òrbita, això es posa a funcionar de manera immediata? Sí, de fet, es llança al cap d'uns pocs minuts. Sabeu que hi ha diverses etapes, no? Van marxant trossos de coet a mesura que es fan servir i arriba a òrbita. El primer satèl·lit, que és aquest coreà, al cap d'una hora aproximadament de llançar es deixa anar. I els altres nanosatèl·lits, aquests altres 37 que hi ha, és al llarg d'unes 3 o 4 hores que es van deixant anar perquè cadascú té la parada que vol, no? L'òrbita que ha demanat. Un cop es deixa anar, el satèl·lit fa una petita... Durant unes hores es dedica a resituar-se, diguem-ho així, saber on està i a equilibrar-se, perquè quan el deixen anar va fent una mica de voltes, i és una mica caòtic, tot plegat, es posa allà on toca i llavors comença a transmetre i des d'estacions de terra s'agafa. En principi, la primera comunicació s'ha de fer des d'Svalbard, des de molt al nord, perquè és una òrbita polar, que cada vegada que passa per la Terra passa molt al nord. Doncs és més probable agafar-lo en el seu moment. I un cop es digui, ja estic a lloc, estic posat i tot plegat, que això són uns dies, doncs llavors pot començar a treballar sense cap mena de problema. I quant temps pot treballar? És a dir, quina és la vida útil d'aquests satèl·lits un cop estan en òrbita? Des del punt de vista de l'equipament, és llarga la vida útil. És a dir, que són panells solars, electrònica i això. El que determina la vida útil d'un satèl·lit és el temps de reentrada. Hem de pensar que estem a 550 quilòmetres d'alçada i ens pot semblar que allà ja no hi ha atmosfera terrestre, fals, n'hi ha, i a mesura que va aquest objecte, aquest satèl·lit roda a 30.000 quilòmetres per hora, pràcticament. És a dir, que per poca atmosfera que hi hagi, frega molt. I a mesura que va fent voltes, va fregant, va baixant d'òrbita, i al cap d'uns 3 anys, 4 anys, es desorbita, que és una manera eufemística de dir es destrueix automàticament, diguem-ho així. És a dir, que la vida d'aquest satèl·lit acabarà com un estel fugaç. És a dir, és una mort poètica, diguem-ho així, per l'enxaneta. Diguem-ho així. No sé si teniu alguna pregunta o per l'Ignasi Ferrer o pel David... Ai, per l'Ignasi Ribas o pel David Ferrer. Ara us havia ajuntat en una sola persona. No, si tot plegat és... Clar, és de fer un exercici d'abstracció, oi? Perquè vosaltres esteu molt habituats a entendre-ho i tot plegat. Però quan parleu jo el que m'agradaria saber... Això és incompatible, per exemple, amb el fet de portar la fibra òptica per terra als llocs? És que... O sigui, no acabo de... O sigui, hi ha una grandíssima inversió de portar la fibra òptica per terra perquè m'arribi un cable a casa, diguem, i, en canvi, des de dalt, no? Sembla que això també es pot... És totalment complementari. És a dir, hi haurà llocs on, per facilitat del que sigui, d'accés o el que sigui, s'arribarà amb fibra òptica i podrem posar fibres òptiques amb una capacitat enorme de dades, hi ha llocs, i també de vegades com per fer de backup, de servei, que es desplegaran constel·lacions de nanosatèl·lits que completaran aquest desplegament a terra en llocs on no hi hagi cobertura terrestre o si hi ha una fallada de la cobertura terrestre. Perquè es pugui donar servei a internet com el coneixem avui dia, que estem molt acostumats a descarregar imatges i tot això, això falta temps, perquè estem parlant d'emissions que la quantitat de dades o la velocitat de transmissió de dades és molt baixa. I, a més, ara estem parlant d'una sola emissió. Per donar cobertura global o en el temps, necessites una constel·lació de satèl·lits. Necessites que en cada moment que tu vulguis connectar-te, tinguis un satèl·lit sobre el cap. Amb un de sol, això passa un cop cada 2 dies. Per tant, per tenir aquest tipus de cobertura... Durant els 2 dies no fa res. Només treballa el moment que passa per sobre de Catalunya? Sí, de fet, són 2 cops al dia, m'he equivocat amb el número, però no, treballa tota l'estona, pot treballar tota l'estona. Ara, donar-nos servei a Catalunya... Quantes hem pagat? Cada 2 cops al dia. Els slots aquests de 2 cops al dia. Clar, perquè passa una vegada que va amunt i una altra vegada va acabar avall, diguem-ho així, a l'òrbita aquesta. Ara bé, és un negoci, deia, és un negoci global. Per què? Doncs perquè aquest satèl·lit, quan passi per sobre de Nova Zelanda, de Bolívia o de Turquia, pot donar servei a aquests països, per exemple, o empreses que tinguin interès, o per sobre l'oceà. Parlàvem de llocs sense cobertura. Al mig de l'oceà Pacífic, evidentment, cobertura terrestre no n'hi ha ni n'hi haurà, ni se l'espera. I, per tant, pots donar aquest tipus de servei des de l'espai.
Però, aleshores, l'aplicació, o sigui, té aplicacions domèstiques o és un altre nivell? Aquest internet de les coses, exactament, en concret... Clar, en tindrà. En què es trasllada? Ara mateix, per a l'administració, podem posar uns quants exemples. No? Sensors posats en llocs on no hi ha cobertura terrestre. Estem parlant de cursos d'aigua, alts cursos d'aigua al Pirineu, per exemple. Això, connectar-ho és complicat. L'os bru, el famós os bru, que porta un ràdio collàs, que cada 2 anys s'han de canviar perquè d'això, i a més només en poden seguir 2 perquè has d'anar amb una antena allà perseguint-los. Des de l'espai això és immediat. L'os bru no s'escapa. No s'escapa. No el perdrem. Tots els que hi hagi, diguem-ho així. I llavors, ramats també d'alta muntanya, és a dir, aplicacions d'aquestes que siguin necessàries. Unes poques dades, està geolocalitzat això. I, per tant, en el futur què pot passar? Doncs que quan ens anem a la muntanya a fer d'excursionisme, portem un dispositiu que, apretant un botonet o no, o si hi ha una caiguda, enviï un senyal d'SOS geolocalitzat, per exemple, a unes zones que no hi ha cobertura. Llavors diem, a nivell personal, sí, potser d'aquí uns anys portarem tots un dispositiu d'aquests que s'avisarà als serveis d'emergència si tenim un accident. Per posar un exemple, i ara estic segur que hi ha infinites més aplicacions que ni tan sols ens imaginem, de la mateixa manera que els mòbils... Fa 15 anys no tenim ni idea de que ens donin el servei que ens fan avui dia. No? Clar, David Ferrer, això vol dir que la intenció de la Generalitat pel que fa a aquest tipus de nanosatèl·lits és no quedar-se només en un llançament? És a dir, això té sentit si es va fent i es va mantenint el dia i es va ampliant? Sí. A veure, aquest és el primer llançament, com he dit, d'uns quants més que volem fer. De fet, tenim un previst... per finals o principis de l'any vinent, amb un payload d'observació de la Terra i que, per tant, aquí sí que desenvoluparem tota una sèrie de, diguéssim, de serveis específics que són molt interessants. Jo voldria destacar un parell de coses, també, de la diferència de que els governs, en aquest cas, ho estàvem dient abans, o sigui, la vida útil d'aquests satèl·lits és, diguéssim, efímera en el sentit que els satèl·lits geoestacionaris duren fins que, diguéssim, la tecnologia s'esgota, no? Perquè estaran orbitant per sempre, per dir-ho d'alguna manera, però en aquest cas els nanosatèl·lits que tenen una durada més curta també són més econòmics. I això ens provoca 2 coses, que és el que deia abans. Si un satèl·lit, diguéssim, de la vella escola, no? Dels que geoestacionari, com el que hem vist, no? El coreà, triguem bastants anys en desenvolupar-lo, i en alguns que estan 10 anys desenvolupant el satèl·lit. Quan tu el llences, aquest satèl·lit s'ha concebut amb una tecnologia de fa 10 anys. El New Space el que ens permet és aquesta, diguéssim, convergència que us deia abans entre les tecnologies digitals i... a l'espai, no? El període de desenvolupament de la tecnologia és molt més ràpida, és molt més curta, proves, llences, testeges el que has llançat, tornes a llançar, i això, diguéssim, amb uns costos molt més econòmics. Això el que permet és desenvolupar, testejar i provar tecnologies que ens permetin desenvolupar serveis o millors serveis, no? I això és el que volem fer des del govern, i la previsió és que llancem fins a 6 nanosatèl·lits amb diferents càrregues, per dir-ho d'una manera. La primera de les quals és aquesta càrrega d'un servei de 5G IoT, però aquí el que volem fer és desenvolupar IP i, per tant, patents desenvolupades aquí a Catalunya i que es llencin a través d'aquests satèl·lits perquè les empreses puguem llançar serveis que fins ara no existeixen i que estem veient que són necessaris. I aquesta és la idea subjacent i per què és interessant que els governs, diguéssim, apostin per això, no? Perquè en el New Space hi ha molt per fer. O sigui, l'All Space, que està molt orientat, si voleu, a observar l'espai profund, el Hubble o altres satèl·lits que també, diguéssim, donen o observen la Terra, però el New Space és un sector econòmic. És el desenvolupament d'una nova economia a l'espai que permeti a les empreses i als governs
poder desenvolupar-se. I això ha de passar, i està passant ara. I per això, des del govern, des de la Generalitat, vam entendre que hi havíem de ser, havíem d'ajudar amb aquestes empreses, amb els centres de recerca, no? Perquè, a més, jo crec que és important que destaquem una cosa, que a vegades no en som prou conscients, no? Aquí a Baikonur me n'he donat compte. Hi ha el govern, bueno, hi ha Brasil, Tunísia, també Emirats, o sigui, aquí hi ha països que han vingut a llançar els seus equips, els seus satèl·lits, però tots amb un interès i amb una vocació no només, diguéssim, d'exploració, sinó també econòmica. I alguns d'ells ho fan apoyats amb empreses o en centres que no estan als seus països. Uh-huh. I, per tant, jo el que voldria destacar és que Catalunya pot permetre's el luxe de desenvolupar i apostar amb aquesta estratègia del New Space perquè tenim els centres de recerca, perquè tenim el talent, perquè tenim les empreses i després perquè hi ha un govern que s'ho creu i que hi aposta i que hi ajuda a que això es desenvolupi. I segurament aquests fruits trigarem una miqueta en veure'ls, però els països que aposten per la recerca i per la innovació, com deia abans l'Ignasi, són els països que són més resilients enfront als embats que es puguin patir per crisis econòmiques i, evidentment, això el que ens permetrà, com deia abans, és atraure talent, desenvolupar un sector que tenim a Catalunya i que en altres indrets no existeix. David Ferrer, gràcies per aquesta connexió des de Baikonur, que veig que ens ha arribat prou bé, també gràcies a la tecnologia. Alguna cosa pot sortir malament? Ara no voldria portar mala sort, eh? A més, aprofito per recordar que el 324 mirarà de donar-lo en directe, aquest llançament demà, però clar, hem vist algun llançament d'aquests que fa figa. Clar, el risc n'hi ha, és evident. Quan enviem una cosa a l'espai, sempre hi ha un risc de fallada. Val a dir que això ho porta l'empresa russa que es diu GK Launch, sí. I Services, i després és un llançador que es diu Soyuz, que ho heu dit al principi, sí. Que és el més fiable que hi ha ara mateix al mercat. Té un 96% de fiabilitat. Val. Esperem que no siguem del 4% que no l'encerten, però també em sembla porta 115 llançaments i amb 108 d'exitosos. I els últims 50 han estat bons. Sí, que veurem les imatges aquelles d'aplaudint l'equip, aplaudint sí. Quan no estigui. Tant de bo es doni el cas, això sí, sí. Vaja, esperem que sigui un èxit, perquè tenen una bona trajectòria recent amb aquests llançadors. Només com a marca la tenim tots al cap. Sí, sí. Marca de